aquesta fotografia? A veure, aquesta fotografia està feta per un satèl·lit de la NASA. De fet, diversos satèl·lits que van donant voltes a la Terra i van fent fotos tot el dia, tot el dia, tot el dia. I quan agafes aquestes fotos, les que es fan a la nit, doncs apareixen que hi ha llocs que hi ha llums i llocs que no hi ha llums. I, de fet, per cada píxel d'aquesta foto, que correspon a un quilòmetre quadrat, pots detectar fins a 63 graus de llum diferents. Per exemple, si mireu al nord-est dels Estats Units, allà on hi ha Nova York i Washington... Ple de llum. Ple de llums. Europa també. Déu-n'hi-do, nosaltres, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. A l'Àfrica, per exemple, al mig del Sàhara, es veu tot negre, no hi ha ni una llum. Al sud d'Àfrica, per exemple, es veu a baix de tota la dreta una mica de llums, això és la ciutat de Durban. La Índia es veu tota il·luminada, la Xina també es veu bastant il·luminada. I una cosa que van descobrir els economistes fa temps és que, òbviament, l'activitat econòmica està relacionada amb llum. Clar. És a dir, en llocs on hi ha llum és que hi ha ciutats, hi ha empreses, hi ha cases, gent que viu, cotxes, etcètera, no? I aleshores, una cosa que vam estudiar, un estudiant meu i jo, era si podíem mesurar el PIB a base de mirar les llums. El producte interior brut. El producte interior brut. Això ho fèiem perquè a molts països pobres les dades del PIB no són fiables. No són gaire fiables. Els governs menteixen, els governs no en saben. Jo he conegut ministres d'economia que no saben sumar i amb prou feina saben llegir. Has conegut ministres, perdó, un moment, la frase... Has conegut ministres d'economia a països africans que no saben sumar. Que tu, parlant amb ells, et vas adonar que no... I aleshores, clar, el PIB que dona aquell país no és molt fiable si el ministre d'economia no sap sumar. Val, val. Molts no són fiables. Llavors vam pensar si hi havia alguna manera objectiva que el govern no pogués manipular, que els governs, normalment les dades del PIB les donen els governs, i a vegades els governs enganyen, no?, per qüestions electorals, pel que sigui, perquè volen atraure inversions, perquè volen calmar els ànims, diuen, no, estamos creciendo más que nadie en Europa. Doncs jo puc anar i mirar-ho. Amb les llums. Amb els llums. Hem demostrat que el creixement en el grau d'intensitat de la llum, t'he dit abans que cada píxel té 63 nivells de llum, doncs si puja un 2% als nivells, doncs l'economia està pujant un 2%. I això ho mesurem a tots els països, a tot arreu, i es demostra que en els llocs on tenim bones dades hi ha una correlació gairebé perfecta. De manera que podem utilitzar les llums per calcular el PIB. I això ara és molt important perquè hi ha un gran debat. Sabeu que estan caient les borses de tot el món. Absolutament. I totes les borses del món estan caient perquè tenen por de la Xina. I una de les coses que tenen por és que el govern ens estigui enganyant. Que estigui enganyant als inversors i els digui, no, no, les coses van bé. El govern de Xina diu que estan creixent gairebé el 6,9%. I, de fet, a Davos, fa un parell de setmanes, va venir el vicepresident, i va fer un gran discurs que estaven creixent el 7%, gairebé el 7%, i que tots els inversors que es calmin, que vinguin tots cap a la Xina, que allà anem de conya. Clar, els europeus que estem creixent, taxes raquítiques, ostres, un 6%, el 7% ens sembla un gloriós, no? Però la pregunta és, ens està enganyant el govern xinès, sí o no? Perquè les dades del PIB les dona el govern xinès. Ens està dient la veritat el govern xinès? Doncs bé, en el meu estudi podem comprovar. Que ens està enganyant. Podem mirar com ha pujat el grau de lluminositat de l'economia xinesa, del país de la Xina, de la foto de la Xina, en l'últim any. La resposta és que estan creixent el 2,5%. Per tant, estan mentint en aquests quatre punts. I a més això... Tu demostres, amb les llums que emet la Xina, que el govern xinès ens està enganyant. El govern xinès està exagerant el seu creixement. Bueno, digue-li com vulguis. Estan exagerant el seu creixement. Però és que és més, ells ho saben, perquè hi ha una altra mesura que es va descobrir amb els Wikileaks. Per tant, hi ha intencionalitat en la mentida. Jo no ho sé, jo només miro que els llums no corresponen. Sí, sí, sí. Els llums diuen una cosa, per què ho fan? Els xinesos una altra, i hi ha una tercera via. Hi ha una tercera via, que és, en els Wikileaks, una de les coses que es va descobrir eren e-mails que s'enviaven als líders del Partit Comunista Xinès entre ells. I entre ells es deien que no s'enfiaven del seu propi PIB, i que ells feien servir una altra cosa, que era un índex amb tres variables diferents. Només tres.
I aquests e-mails se li van descobrir amb un alt executiu del Partit Comunista que es deia Li Keqiang. I ara això es coneix com el Li Keqiang Index, l'índex de Li Keqiang, el senyor que va ser enxampat en pilotes pels Wikileaks, dient que ell mateix no s'enfiava del seu propi govern i que ells el que miraven eren tres coses. Primera, el volum de moviment de mercaderies per containers amb trens. Dos, el consum d'electricitat. I tres, el crèdit bancari. Si tu fas una mitja d'aquestes tres coses, et surt una cosa més aproximada al PIB que les dades oficials del PIB. I sabeu quines dades estan sortint, segons aquest índex? 3%. Per tant, una mitjana entre el teu índex en funció de la fotografia i teu és de la lluminositat. 2,5, i Li Keqiang, 3 i oficialment 7. Oficialment gairebé 7. Bé, escolta, encara no m'has contestat. Els enginyers tenen feina? Les sorties, les carreres professionals a nivell de... Això. D'entrada, algunes sí que tindran feina, depèn de l'especialitat, sí. No tindràs feina, però els que tindran feina seran els que siguin capaços d'adaptar-se. I una cosa que no he dit, que m'agradaria afegir, sí, és que una de les coses que no ensenyem, però que serà molt important, una de les coses que no poden fer els robots no poden ser creatius, els robots no poden, diguem, innovar, els robots... Hi ha moltes coses que no poden tenir esperit crític, per exemple. No poden tenir esperit crític. Hi ha moltes coses que hem d'ensenyar, no poden qüestionar-se, els robots obeeixen. Fer-se preguntes és més difícil. Per això deia jo abans, hem de mantenir viva la curiositat, perquè els hem d'ensenyar als nens a fer coses que no poden fer els robots. Però una de les coses que no poden fer els robots, segur, i no podran mai, per més intel·ligència artificial que tinguin, és ser humans. Clar. I moltes feines requereixen el contacte humà. Per sort. L'empatia. I això és una cosa que no estem ensenyant, tampoc. A l'informe PISA ens fan exàmens de matemàtiques, exàmens de ciències, exàmens d'escriptura, però no exàmens d'empatia. No hi ha exàmens d'art. Seran feines que es mantindran. Les feines... Artistes, metges, enfermers... L'Helena abans deia, la senyora que em cobra la fruita. Si tu vols que la senyora et cobri la fruita i té empatia... I tant. També ho farà, millor que una màquina. Sí, molta gent serà... O com a mínim l'empresari dirà, escolta, jo no la vull deixar perdre, aquesta dona, encara que hi hagi la màquina que cobra, que estigui aquí i que tingui una relació amb els clients, que els clients la coneixen i, per tant, els ha creat una confiança. Per això hi ha moltes benzineres que encara mantenen a la persona, perquè molta gent vol que hi hagi algú que posi la benzina, no vol un robot, no volen fer-s'ho ells. Per tant, les coses del contacte humà, i això ho hem de mantenir viu a les escoles, classes d'empatia, no classes allò. La intel·ligència emocional, la intel·ligència empàtica, no tot és matemàtica, ciència i lectura, que són dos tipus d'intel·ligència molt importants, però hi ha altres, la introspecció... Ara que estàvem parlant de col·lectius que psicòlegs podrien desaparèixer, mira, per exemple, avui que hi ha partit de Copa, els àrbitres. Els àrbitres. Els àrbitres, perquè, clar, quantes vegades veiem unes errades que dius, però si a la repetició de la jugada... Això no és l'empatia. Però si a la repetició de la jugada ha quedat molt clar. Però és a l'inrevés, perquè què seria del futbol sense les polèmiques arbitrals? Això és cert. I si posem la màquina... I aquelles converses de sobre taula. Com l'ull de falcó del tenis, l'ull de falcó en el futbol, hi hauria una setmana que no hi hauria debat. Tot el que vulguis, però fixa't que cada vegada més hi ha ulls de falcó. Fixa't que abans, a les Olimpiades, als campionats de natació, en el campionat de natació, què passava? Hi havia uns senyors mirant... Ai, sí, que mira... Mirant-la, veiem qui toca... Qui toca i qui no toca. I ara ho fa electrònicament, qui toca es veu. O sigui, és un ull de falcó a dins de la piscina. Cada vegada més els esports estan incorporant àrbitres i, per tant, al final, d'aquí pocs anys, la figura de l'àrbitre vestit de negre desapareixerà. Sí, la conclusió de la quarta revolució industrial és que desapareixeran els àrbitres de futbol. Això... Home, si aquesta és la conclusió que treus tu com a periodista... És que val més que tingui més l'escola de periodisme... Tant de bo un dia s'inventi una màquina perquè els temps de televisió també es puguin ajustar. Xavier Sala Martín, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I nosaltres...